O sigui, és Marc. Marc i no March, que no és la del Simpson. Avui parlarem dels cognoms que acaben ortogràficament per CH. Esta CH en realitat es pronuncia com una K i és una forma que adopten els cognoms o llinatges des de fa molts segles i molt característica del català. Marc, Lluc, Domènec. Llavors, per què hi ha esta CH? Probablement perquè abans existira també el fonema ja, és a dir, el fonema de que parli farà unes setmanes, i que per a diferenciar-se de K, potser li posaven una H. La qüestió és que a dia d'avui, llevat de Mallorca, sempre fem K. Per això, antigament amic s'escrivia també amb CH, i han decidit simplificar l'ortografia i posar només una C. Llavors, reservem la C per als noms propis i per als cognoms reservem CH. De fet, pareu atenció que Marc, Lluc, Domènec, si li lleveu la H, en realitat és un nom de xic. Marc, que en castellà fa Marco o Marcos. Lluc, que en castellà fa Lucas. De fet, fa una setmana trobé una xicona que es deia Lluc amb CH, de nom. I m'ensenya el DNI. I Domènec, que en castellà és Domenico. Llavors heu de pronunciar un fonema K. Coneixeu d'altres llinatges que porten CH? Deixeu als comentaris. Au, cacau.